Quan tenim una imatge que el fons és uniforme, d'un sol color, tenim aquesta eina d'aquí que es diu eina de selecció de regió contigua, que ens permet fer un clic, seleccionar tot el color de fons i treure aquest fons. El primer pas que hem de fer és anar al panell de capes, que és aquesta icona d'aquí, i a sobre d'aquesta capa, botó dret, afegeix canal alfa. Si no fem això, no podrem suprimir el fons. Sempre li hem d'afegir canal alfa perquè si no, si traguéssim ara el fons, ens quedaria aquest color taronja. Per tant, després de fer això, d'afegeix canal alfa, importantíssim perquè si no, no em quedaria el fons transparent, vaig i selecciono aquesta eina i aquesta eina l'hem de tenir en aquest mode, canviar la selecció actual i en fer clic ja em marca tot el contorn. També podríem tenir activat dibuixa la màscara. Si jo faig un clic aquí, vol dir que em reconeix tota la zona blanca i fa com simula amb un color rosa tot el que se suprimiria. Això, si ho desactivem, no ho fa. I ara és tan simple com apretar la tecla suprimir i em desapareix el fons. Com que tinc encara això seleccionat, vaig aquí, selecciona, li dic res, i ja tindria aquest home per copiar. També el que podem fer, si desfaig, edita, desfés, clar, ara el que tenim seleccionat és el fora, o sigui, el contorn d'aquest home. Si ara volgués copiar aquest home, doncs faria aquí, selecciona, inverteix, i invertir vol dir que ara m'ha copiat aquest home. O sigui, ara les pampallugues, si ens fixem, ja no estan per aquí, sinó que només estan aquí. I ara podria dir edita, copia, fer un document nou, aquí nou, un A4 és igual, A4, ara per anar ràpid, opcions avançades, li diria aquí el color de fons fos amb transparència, d'acord, i ara aquí ja diria edita, enganxa, ja tindríem aquest home aquí que jo podria moure i posar i fer gran on sigui. Redimensionar-lo, ajustar la mida i ja el tindríem copiat en un full nou. Com que l'hem enganxat en un full nou, aquí no em funciona el de selecciona res, sinó que aquí, ja es veu directament per aquí, a la capa queda una selecció flotant, ancoraria a la capa i ja el tindria aquí disponible. És diferent, Quan jo copio d'una imatge i l'enganxo amb un document nou, em crea una capa flotant que l'he d'ancorar. En canvi, si jo estic aquí, ara ja li he tret el fons i em vull quedar amb aquest document, li dic selecciona res. És una mica diferent. Clar, quan tenim imatges més complicades que no tenen un fons tan sòlid, és més difícil treure el fons, però també ho podem fer. I és el que dèiem una mica abans. Primer, sobretot, primer pas, afegir canal alfa, que si ja està afegit amb el botó dret del ratolí ja no deixa, val? En aquest cas ja l'acabem d'afegir, i tornem a agafar aquesta eina i el suavitzador selecciona àrees transparents i podem posar dibuix a la màscara. En aquest sí que ens aniria bé, perquè a la que jo començo a moure el ratolí per sobre amb la tecla premuda, veig el que suprimeixo. Ara clico aquí, faig suprimir, i em queda transparent. I puc anar fent regions. Aquí, per exemple, ja m'estic passant, suprimeixo. I anar suprimint per trossos, clar, no va tan bé com l'anterior, però bastant bé, queda bastant seleccionat tot, vaig estirant, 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 fins que veig que queda seleccionat i vaig suprimint. Aquí vaig també apretant, o sigui, faig un clic i arrossego sobre la zona i em selecciona tota la zona. Aquí també, clar, si em passo, em carrego els cabells o el jersei, clar, si ara em passo, tot el que queda rosa vol dir el que queda seleccionat, per tant, he de vigilar d'anar suprimint sense que agafar cap zona. Aquí ja m'he passat, per exemple, aquí un altre cop, sí. Llavors també ho podem polir això amb la goma, Si ara aquí aquest no l'agafaria. I ara si m'acosto amb la lupa, amplia, a tot això d'aquí que queda una mica com brut, doncs jo agafaria la goma d'esborrar, que està aquí, val? I amb el diàmetre adequat, això duresa 100%,
Important que ara si tinc això seleccionat jo no podria agafar la goma. Per exemple, ara si agafo la goma i intento esborrar no puc fer res perquè tinc això en selecció. Per tant, dic selecciona res i ara si agafo la goma ja puc anar esborrant el que sobra. M'acosto amb la lupa, amplia, m'acosto i amb la goma vaig esborrant les zones que han quedat com, bueno, que no ho ha suprimit bé. I res, és anar amb paciència, anar-te situant en aquestes zones i anar esborrant. I vigilar no carregar-se la imatge que vols conservar. I ara aniríem esborrant, també vigilant que no ens carreguem el jersei d'aquesta noia. Redueix, aniríem mirant on no ha esborrat amb la lupa i podríem encara perfilar-ho una mica més amb la goma. La goma també, si volem ajustar-ho molt, doncs hem de reduir la mida. Si redueixo la mida, doncs puc fer raconets, fins i tot per aquí. Clar, això si vols fer-ho perfecte. Si no vols ser perfecte, doncs evidentment que pots fer-ho molt més gran i molt més ràpid. Agafem la lupa, reduïm i ara queda bastant bé. Aquesta zona d'aquí baix no l'hem tret i això també ho hauríem de fer-ho amb la goma potser. I ja ho tenim. Aquest d'aquí també ho podríem fer amb la goma. Amb una goma més gran, podem pujar a la mida perquè si no va molt lent i ja tenim aquesta zona. Ara, si tornem a clicar amb aquesta eina, podríem seleccionar tot el fons, veiem que més o menys queda bé, i fer el mateix que abans, selecciona invertent, ja tindríem la noia seleccionada, ja veiem que aquí no hi ha pampallugues, que la selecció està interna, diem edita, copia, i ara aquí, el que hem enganxat abans, podria crear una capa nova, que diria noia, d'acord, i edita, enganxa. En el meu treball, en el meu projecte, podria anar enganxant objectes o persones amb el fons retallat. Aquí el mateix, selecció flotant, ancora, i ja està. Quan ja tinguéssim la nostra composició feta, recordar que sempre fitxer anomena idesa és projecte, XCF, aquí posaríem per si volguéssim continuar treballant, o he acabat, o guardar-ho simplement per si una altra vegada vull tornar-hi a treballar. Doncs aquí posaria el nom, XCF és projecte, que només ho llegeix el GIMP, des de, i si ja ho dono per acabat, fitxer anomena i exporta, i nosaltres normalment si hi ha transparències ho posem en PNG. El mateix títol, PNG. Exporta i ja tindríem la imatge en format PNG, que ja ho llegeixen tots els ordinadors. Tanco ara perquè no ho fem i continuem. Una altra opció és quan volem eliminar parts d'una imatge. Si ara aquí, per exemple, ho tenim bastant complicat per eliminar el fons, també podríem retallar la noia així amb l'eina de selecció lliure, però, per exemple, a mi m'agrada aquesta vorera, però no, o sigui, m'agrada aquest terra, aquest carrer, però no vull que apareixi aquesta vorera. Doncs jo puc clonar aquesta imatge i enganxar-la a sobre perquè simuli que el carrer continua. Llavors, com ho fem això? Anem aquí a la lupa per acostar-nos una mica i l'eina que utilitzarem és l'eina de clonació, que és aquesta d'aquí. Eina clona. Clico aquí, aquí també tenim mida. Si ara, per exemple, la mida és molt petita, jo ampliaria la mida una mica més gran. De fet, quan jo amplio ja es veu que la rodona és més gran, I ara el que faria és clonar. Per clonar apreto la tecla Control del teclat i faig un clic a la zona que vull copiar i per enganxar em col·loco on vull enganxar i faig clic. I el que he fet és copiar aquesta zona cap aquí. I clar, si anem fent això, Control clic per copiar, clic per enganxar. Control clic per copiar, clic per enganxar. I el que estem és clonant, copiant aquesta zona, de manera que fa desaparèixer la vora. Aquí, control clic, clic, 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 o sigui, anar fent això, control clic per copiar, clic per enganxar,
control clic. Clar, ho hem de fer tantes vegades perquè això va canviant de colors, de tons, i el que no puc fer és control clic aquí, copiar aquí i enganxar aquí, perquè no té res a veure. Edita, desfés, és paciència, control clic, clic. És anar fent paciència per anar suprimint aquesta zona. Clar, això també ara ho estem veient de molt a prop. Això sí, ara ho veurem des de lluny. Sí, amb la lupa, si tiro enrere, redueixo, això quasi bé ni es nota que he fet res. Hauria de fer tota la zona. Si ho faig aquí a la dreta, amplia, doncs el mateix. Selecciono l'eina de clonar, que és aquesta d'aquí. Aquí també puc reduir una mica la mida, perquè quedi millor. Com més redueixo, doncs més precís, amb paciència. Si m'equivoco, control Z i continuo. Control clic, control clic. Control clic per copiar. I amb paciència, doncs, anar-ho fent. Amb la lupa s'ha d'anar reduint perquè des de lluny no es veuen tant els errors i més o menys es veu que és semblant. Aquí també podríem treure aquest home d'aquí, si m'acosto. Si no ens interessa que hi hagi una persona, doncs el mateix. Eina clona, redueixo la mida i més o menys copiaré el fons blau. Aquí fins i tot podria fer tota aquesta zona. Amb paciència. Clar, aquí és més difícil perquè entren molts tons. Bueno, la idea és anar clonant, i ara perquè estem molt a prop es veu estrany, però quan t'allunyes, doncs no es veu tan estrany. Aquí queda millor la vorera perquè és un color més uniforme. I amb paciència, doncs, anar traient aquesta zona. Ara sí, féssim zoom per no continuar. Bueno, va desapareixent aquest senyor. S'ha de tenir paciència, s'ha d'anar fent zoom, molt a prop, i anar fent clics per treure, per clonar al costat de l'objecte que es vol treure. Aquesta eina també serveix per treure arrugues, per exemple. Si ara ens acostem, aquest senyor, ara ens hem acostat massa, redueix. Aquestes arrugues que té al front les podem treure, doncs amb el mateix. Eina clonar, miro la mida, ja m'està bé aquesta mida, control clic, clic, control clic, clic, control clic, clic. Sempre hem de copiar la zona que no té arrugues a la zona que hi ha l'arruga. Control clic, clic, control clic, clic. Aquí hem de vigilar perquè el to de la pell
i canvia, o sigui, cada mil·límetre de pell és diferent, o sigui, s'ha de clonar molt bé. Aquí, control clic. Això també requereix paciència. El que no puc fer és agafar i fer això. Bueno, aquest encara quedaria prou bé. També puc arrossegar, però clar, aquí ja no quedaria bé. I més o menys ja queda millor. Llavors també tenim aquesta eina en pastifa, que és aquest dit d'aquí, que difumina una mica el que hem fet. També anar fent clics i encara queda una mica millor del que havíem fet. Ara si fem un zoom, si reduïm, i a aquest home ja li han desaparegut bastant les arrugues. Clar, aquestes arrugues d'aquí costa molt més. Si ara ens acostem, aquestes arrugues que té aquí, clar, aquí és molt difícil, hauríem d'agafar un pinzell de coloració molt petit, o sigui, hauríem de baixar molt la mida. Clar, no puc fer això directament així tan gran, hauria de baixar molt la mida. Ui, aquí al revés. Clar, hauria de fer clic aquí, bueno, encara més petit, si no. Clar, estem parlant de miniatures. Control clic, clic. Clar, això, molta paciència. També es podria aconseguir. És el mateix que hem vist abans, però amb arrugues. O sigui, l'objectiu és copiar el costat de les arrugues que la pell està bé i enganxar-la sobre l'arruga per treure l'arruga. Un altre cas és quan volem acolorir una part de la imatge. Agafem l'eina de selecció lliure, primer ens acostem amb la lupa perquè puguem seleccionar bé. Agafo l'eina de selecció lliure, clico el contorn dels llavis, més o menys. Aquestes imatges són tan grans que quan ens acostem, clar, encara es veu bastant bé. Llavors, clar, tots aquests retocs, quan ens acostem sembla que quedin malament, però quan ens allunyem ja es veuen bé. Quan tenim els llavis seleccionats, anem a colors, to saturació, que és aquest d'aquí, fem clic al vermell, aquest d'aquí, el marcarem al vermell i augmentarem la saturació del vermell. Quan jo augmento la saturació del vermell, aquest puja, per exemple, així ja m'estaria bé, i li dic d'acord. O sigui, la selecció m'ha augmentat el to vermell dels llavis. Ara, per treure la selecció, selecciona res. Ara, si ho mirem amb la lupa, enrere, reduïm, es veu bastant bé. O sigui, no sembla que s'hagi retocat. Aquí potser una mica, però queda bastant bé. Ara, per exemple, li volem canviar el to del cabell. Doncs agafaríem aquesta eina de selecció lliure, seleccionaríem el cabell, més o menys també. Així. Ara el que havíem dit abans, doncs si jo clico aquí, puc afegir més selecció. Aquesta selecció l'he tancat i abans havíem treballat només amb una selecció, que jo, si no feia doble clic, o sigui, faig doble clic i de tancar la selecció, quan tenim els cabells seleccionats anem al menú colors, a coloreix, que està aquí baix, i aquí el color li diem nosaltres. Per exemple, aquí cliquem si el volem vermell, si el volem rosa, sí, aquí tenim totes les gammes de colors que podem fer clic, verd, el que sigui. El posem blavós perquè es vegi bé. D'acord. I ara tindria aquesta zona, ara selecciona res, ara agafaria un altre cop l'eina de selecció lliure, seleccionaria l'altra part del cabell, així, per exemple, també colors acoloreix i com que ja tenia el color seleccionat em queda igual. D'acord, podríem haver fet millor, selecciona
res, per anar ràpid, però tot això d'aquí ho podia haver seleccionat millor. I l'últim que podem acolorir són els ulls. Jo m'acosto ara amb la lupa. En lloc de fer-ho amb l'eina de selecció lliure, ho podem fer amb l'eina de selecció el·líptica. Clico aquí, selecciono eina de selecció el·líptica. Important. Això és que teníem marcats els temes de la selecció actual. Per tant, hem de tenir aquesta aquí, canvia a la selecció actual. Aquesta és la de selecció el·líptica, però la primera opció, que és la selecció normal. Aquest el sostreu que ho farem després. Clico aquí, m'acosto una mica. Important. Quan vull seleccionar els dos ulls, per exemple ara tinc els dos ulls i vull fer el mateix procediment als dos ulls, doncs clico l'eina de selecció el·líptica en lloc de l'eina de selecció lliure i en aquesta opció, mode, canvia a la selecció actual, selecciono aquest ull i aquesta eina sí que em deixa, selecciono bé, i aquesta eina sí que em deixa afegir a la selecció. O sigui, ara clico aquí i puc fer una altra selecció. Ara que l'altra no m'ho permetia. Selecciono els dos ulls, o sigui, he pogut fer una selecció i ara una altra perquè he clicat aquí. Si clico aquí no em deixa, Llavors, sostreu de la selecció actual, clico aquí i ara, per exemple, aquest tros de pestanya jo el vull suprimir perquè així, o sigui, aquest tros de pestanya no quedi pintat. Doncs clico aquí, arrossego, faig un altre òval i em mossega l'òval que havia fet abans. Faig el mateix aquí, ja m'ha retallat, i ara això li dic el mateix, colors, acoloreix, i, per exemple, blau o marró, aquí el marró deu estar més cap aquí, dic d'acord, i d'acord. Aquí també, aquí el mode també el podríem posar normal, canvia una mica si vas canviant el mode, però normal ja està bé, direm d'acord, i selecciona res, i ara ja hem canviat en aquesta noia, ja hem canviat tot, els ulls, el cabell, els llavis, aquí faltaria una mica més, i ja està. Per crear degradats, el primer que farem serà fer una capa nova, que li diem degradat, d'acord? I així no trepitgem la capa a fons, ho fem aquí. Llavors, per fer un degradat, tenim aquesta eina aquí, que és l'eina de degradat. Però també hem de tenir obert la finestra de degradats, que és aquesta d'aquí, ara la tanco, i l'editor de degradats. Per crear degradats, ara hem creat un full transparent nou, tenim aquesta eina d'aquí, que és eina de degradat, i aquí podem triar el tipus de degradat, però és molt millor tenir obert aquest panell de degradats aquí a la dreta. Llavors, això de vegades no el tenim, ara l'he tret, el tanco, i com el tornem a treure? Doncs vaig aquí, finestres, diàlegs acoplables, i aquí són tots. Per tant, busco degradats, que està aquí, i ja se'm torna a obrir. Llavors, si jo clico aquí, el programa per defecte m'agafa aquest, i jo amb aquesta eina estiro i em crea, estiro més o menys, o sigui, el botó esquerre del ratolí apretat moc la intensitat que jo vull o on vull el degradat. Si clico a un altre, em va canviant els que porta per defecte el programa, que molts estan prou bé. Aquest, per exemple, està prou bé. N'hi ha molt. Llavors, si jo volgués crear el meu propi, m'aniria aquí, a l'editor de degradats. Clico aquí, i aquí jo puc això fer-ho més petit o més gran, això és per ampliar, no m'interessa, això ho faig més petit, i també puc crear un degradat nou, clico aquí, em crea aquest per defecte, però amb el botó dret del ratolí li puc dir color de l'extrem esquerre, i per exemple el vull vermell, d'acord. Botó dret, color de l'extrem dret, doncs blau, d'acord. Color de l'extrem dret, blau, ara aquí, d'acord. I crear els degradats que jo volgués. Aquí puc afegir més punts. També puc dir, que carregui els colors RGBA, aquí puc fer 1000 coses. I quan tinc el color que a mi m'agrada, doncs agafo l'eina i faig el degradat que jo vull. També és una altra opció.
A part dels que té el programa, que en té molts, també puc jo crear el meu propi degradat. Clar, per exemple, si jo aquí tinc aquest fons, doncs jo li puc aplicar aquest degradat. Me'n vaig a capes, afegeixo una capa nova, que li diré degradat, d'acord? Aquí quan creo una capa sempre em queda el nom de l'última capa que he creat. Aquí aquest el bloquejo perquè no faci canvis, i aquí degradat, o sigui, em va guardant a més els degradats, li puc posar nom al degradat que jo vull, i en aquest cas d'aquí, doncs, em poso a la capa de degradat i posaria el degradat aquí. Què ha passat? Que com que la capa de degradat està sobre de la imatge, no veig la imatge. Per tant, ara aquesta l'arrossegaria cap al fons i ja està. Ja tindria el fons degradat. Això d'aquí ho podria esborrar amb la goma perquè quedés millor i ja quedaria un fons degradat el que jo vull.